a tothom, primer em presento, soc el doctor Andreu Ponce, reumatòleg, i la idea d'avui era fer una xerrada divulgativa sobre el tema de l'osteoporosi per respondre a les preguntes que generi una mica aquesta malaltia tan prevalent. Lo primero que s'ha de dir que no és artrosis. Sabeu que l'artrosis és una malaltia articular, degenerativa, de desgast de les articulacions, i l'osteoporosi és una malaltia dels ossos. No es de las junturas, diríamos, sino que es una malaltia de los osos. Vamos a poner esta foto, donde vemos un hueso normal, que es a la izquierda lo tenéis, y un hueso con osteoporosis, donde se aprecia que un hueso con osteoporosis lo que tiene es una menor densidad de masa ósea, es decir, que es un hueso que es, diríamos, más poroso. Si esto lo viéramos a microscopio, veríamos que estas celdas están más aumentadas, que el hueso tiene menos contenido en calcio, tiene menos sales de calcio, tiene menos proteínas, es decir, que es un hueso que realmente es más poroso y eso hace que sea un hueso más frágil. Más frágil quiere decir que ante traumatismos mínimos o ante pequeños golpes es posible que aparezca la consecuencia final, que son las fracturas. ¿De acuerdo? O sea que la osteoporosis diríamos que es una enfermedad metabólica del hueso que lo que origina es una pérdida de la masa ósea, es decir, de la fortaleza en el hueso. Es un hueso que tiene menos calidad y menos cantidad. Hueso, diríamos, peor, menos fuerte y menos cantidad de hueso. És molt freqüent l'osteoporosis? És una pregunta que ens fem. És molt freqüent? Li afecta a molta gent o li afecta a poca? Diríem que és una malaltia que és bastant prevalent, que afecta a molta gent de manera... Se oye mucho porque es muy frecuente y porque mucha gente tiene el problema, ¿no? De manera que afecta, sabem que afecta de les dones de més de 50 anys, però és una malaltia que especialment afecta a dones, encara que també pot afectar a homes, afecta a un quart de les dones que tenen més de 50 anys, un 25% de les dones de més de 50 anys poden tenir osteoporosis, i conforme avança l'edat de la persona es va fent més prevalent. De manera que la meitat de les dones de més de 70 sabem que poden tenir la malaltia. O sigui, realment afecta a una part molt important de la població. I la següent pregunta que es faríem és per què es produeix l'osteoporosis? Per què ve aquesta malaltia? Per explicar per què es produeix la malaltia, us he presentat aquest diagrama. Aquest diagrama valora o intenta mostrar el que és l'evolució de la massa òssia. Hem dit que l'osteoporosi és una pèrdua de la massa òssia. I com es va formant la massa òssia? Doncs bé, la massa òssia es va formant durant la vida de la persona, durant el període de creixement, de tal manera que una època molt important és l'època de creixement, l'època de la joventut, en la qual diríem que es va formant massa òssia fins a arribar al pic dels 30 anys, en la qual la persona diríem que arriba al límit màxim que tindrà de massa òssia a la seva vida. És a dir, que aquest període de formació i de joventut és molt important perquè si hi ha carències i dificultats, potser el pic de massa òssia serà menor. I a partir d'aquí, què passa amb una persona normal? Doncs que a partir dels 30 ja comencem a perdre. Mica en mica comencem a perdre. De forma fisiològica, és a dir, de forma normal. I després poden haver-hi a la vida diferents moments en la qual l'osteoporosis, diríem, la massa òssia pot empitjorar, que és el moment de la menopausa en les dones, i quan la persona es fa més gran. De manera que quan la persona es fa realment anciana és molt més prevalent l'osteoporosis. Això és la curva normal, diríem, de la massa òssia. Això està modulat d'una forma genètica, de manera que hi ha persones que mai tindran osteoporosis i hi ha persones que la tindrem, perquè és modulat d'una forma, ja dic, genètica, que té pròpiament la persona. L'osteoporosis avança i comencen a aparèixer els símptomes. I els símptomes quins seran? Quin penseu que poden ser els símptomes que dona la malaltia? Dolor. És el que un pensa, però realment el dolor no apareix fins a la conseqüència última de la malaltia, que és la fractura. És a dir, una persona amb osteoporosis no notarà res, a no ser que ja l'evolució estigui tan avançada que aparegui una fractura, que tingui una fractura de les típiques, que ara veurem, que apareixen a l'osteoporosis. És a dir, que l'osteoporosis no fa mal fins que no està tan evolucionada que apareix la fractura. A diferencia de la artrosis, que la artrosis... Es mucho más fácil, se te rompa cualquier cosita con la que te hagas. Exactamente, ese sería un poco la... Tengo un hueso frágil... Ahí te da el toque. Ahí te da y puedes tener la fractura, ¿vale? Y tú puedes tenerla muchos años sin darte cuenta, porque es una enfermedad que no da síntomas hasta que aparece la fractura. ¿Y qué fracturas son las més prevalents, les que apareixen? Doncs bueno, les fractures que són més prevalents
que van apareixent a diferents edats de la vida són la fractura del canell, molt típica d'una persona aproximadament sobre els 60 anys, que té una caiguda, posa la mà i pam, es fa la típica fractura que diem nosaltres la fractura de Coles, que és una fractura del canell típica de l'osteoporosis. Quan l'edat de la persona avança, pot aparèixer cap als 70 aproximadament la fractura vertebral, la fractura de les vèrtebres de la columna. I ja cap als 80 pot aparèixer la fractura de fèmur, que aquesta sí que l'heu sentit molt bé, que és la persona gran que cau i que té una fractura a conseqüència de l'osteoporosi. Aquestes tres són les típiques. Hi ha alguna persona que pot fer alguna fractura d'húmer, però diríem que les fractures que amb traumatismes poc intensos poden aparèixer en el context de l'osteoporosi són aquestes tres. Una de les conseqüències d'aquestes fractures vertebrals, com heu vist que la vèrtebra queda xafada, és que la curvatura normal del raquis de la persona té aquesta tendència a tirar-se cap endavant. I per això veieu que moltes persones amb aquest problema fan cifosis, que diem, això seria l'evolució possible d'una persona amb osteoporosis no tractada, perquè aquestes vèrtebres el que fan és deformar la columna vertebral. Però per detectar la malaltia tenim una prova, que és la densitometria òssea, que això he sentit parlar d'ella, no? És una prova... La conocemos. La conocéis. És una prova que valora la quantitat d'os, la massa òssea que té la persona, si té poca o té molta massa òssea, d'acord? Moltes vegades el que fem també és complementar l'estudi amb uns anàlisis de sang per mirar com tenim algunes hormones, alguna sèrie de coses que poden influir en el desenvolupament de l'osteoporosis, perquè hi ha osteoporosis que dirien que és primària, és a dir, que no hi ha cap malaltia associada, i hi ha algunes malalties que es poden associar a l'osteoporosis, que són poques. És poc tant per cent de la gent que té aquesta osteoporosi secundària amb una altra malaltia. Per exemple, gent que ha de prendre cortisona per un altre motiu, poden desenvolupar osteoporosi amb més facilitat. Diem que la massa òssia és important, però realment l'osteoporosi sabem que apareix amb una sumació de factors de risc, és a dir, quan més factors de risc tinc jo per desenvolupar l'osteoporosi, més probabilitat tinc de tenir la malaltia. Això seria. Quins són aquests factors de risc? Un conegut és la menopausa precoç. Hem dit que la massa òssia es va assolint fins als 30 anys i que després apareix la menopausa. Quan aquesta és abans dels 45, l'alteració de les hormones femenines pot provocar que la massa òssia es perdi d'una manera més ràpida. Llavors, això és una cosa que es demana sempre a les pacients amb osteoporosis. Si el pacient ha tingut antecedents d'una fractura prèvia, d'aquestes característiques, pot ser un motiu d'alerta. Si algú té a la família un familiar amb osteoporosi, el pare se'n va trencar el fèmur, la mare se'n va trencar el fèmur, això té interès. I després determinats tractaments, com hem comentat, els corticoides, els antiepilèptics, uns tipus de tractaments que també actuen de forma negativa, diríem, enfront de la massa òssia. I com la tractem, l'osteoporosis? El tractament que utilitzem és un tractament bàsicament farmacològic, és a dir, que disposem d'una sèrie de fàrmacs, alguns d'ells molt eficaços, que el que fan és mantenir la massa òssia o inclús fer guanyar una mica la massa òssia que està disminuïda. Corregir factors de risc. I un molt important, sobretot en persones grans, és corregir les alteracions visuals que puguin tenir, que puguin facilitar que tinguin una caiguda, millorar l'estabilitat, si caminen amb dificultat, amb bastons, amb baranes, sabates adequades, quan estan per casa, retirar aquells elements que puguin fer que la persona caigui, si tinc una catifa, si tinc un cable, si tinc qualsevol cosa per allà que... Tot això és molt important perquè al final pot evitar que el pacient tingui una fractura. I quins aliments porten calci? És una cosa que... Bàsicament, ja ho sabeu, és una cosa que ja se sap, són els lactis, la llet, el formatge, són els aliments que porten lactis, i en una, diríem, escala inferior teníem els vegetals i alguns peixos blaus, però bàsicament els lactis. Per fer el gram i mig aquest, quina proporció de... Ja veuràs, mira, aquí t'ho explico amb aquesta diapositiva. Perquè si tu prens un got de llet, ja sigui sencera, ja sigui desnatada, estàs prenent 250 mil·lígrams de calci. Vull dir que seria l'equivalent, si diem que tu has d'arribar al gram, amb qualsevol d'aquests aliments d'aquí, si et prens 4 gots de llet ja tens un got de calci. Si fas un iogurt són 125 mil·lígrams. Si prens 2 iogurts i un got de llet ja tens mig gram al dia, d'acord? Hi ha algun producte com el formatge de Gruyère que té molt,
etc. I si tenim dificultat per arribar, perquè ho intolero, perquè no m'adapto, podem donar una pastilleta de calci, que és calcio elemento, que no danya, que senta molt bé normalment. I després la vitamina D. La vitamina D, qui intervé en això? Diríem que la vitamina D és una vitamina que el que fa és que el calci que prenem als aliments, diríem que l'agafa i la porta cap a l'os. Quan passa per l'intestí, l'acció de la vitamina D agafa aquest os i diríem que ajuda a portar-lo cap a l'os. I la vitamina D com l'assolim? Determinats aliments poden tenir una mica, però sobretot, la font principal és el sol. De tal manera que el sol, quan arriben els rajos ultravioleta del sol a la pell, es transformen en vitamina D i això facilita que l'absorció de calci sigui més gran. De manera que el que recomana és fer una insolació més o menys diària d'uns 30 minutets, seria adequat. No cal posar-se a les 12 del migdia, sinó que una hora prudencial. Per què es dona més amb les dones? Segurament hi ha factors hormonals no ben coneguts que fan que apareixi. Els homes només apareix amb osteoporosis, diguem, secundàries. Secundàries vol dir que hi ha alguna cosa mèdicament parlant, que té una malaltia l'home, o té un alcoholisme, o té un dèficit d'hormones masculines, o per desgràcia la persona ha de prendre medicaments que baixen la massa òssia, són causes secundàries. La dona probablement és per factors hormonals, i el pic de massa òssia, la dona amb això està una mica desfavorida respecte a l'home, perquè el pic de massa òssia, que dirien que l'assolim als 30 anys, en la dona és bastant inferior que en l'home. Muy bien, vale, pues ho deixem aquí. Gràcies a vosaltres.